Bon dia, soc la Pilar Soler, la directora d'infermeria de l'Hospital Josep Trueta. I bé, aquests 2 mesos han sigut 2 mesos molt intensos, amb molta activitat i molta feina, però que hem après molt dels altres, hem treballat molt en equip. Cada dia ens reunim al comitè de crisi per prendre les decisions que cal segons l'activitat que tenim i segons els casos que van sorgint. Precisament una de les accions que una de les decisions que es va prendre en un moment donat de tota la crisi va ser que tots els professionals que entressin al centre portessin la mascareta quirúrgica posada. Amb això ens van ajudar els estudiants que estaven apuntats de voluntaris a la llista del Col·legi de Metges, que tant hi ha estudiants d'infermeria com de medicina, i quan entres a l'hospital per les 2 portes, doncs te rentes, fas un rentat de mans amb solució alcohòlica i et poses la mascareta. I cap d'uns dies també vam optar perquè els pacients, quan un professional entra a l'habitació, també es posi la mascareta. Per això podem dir que som dels territoris que menys professionals contagiats tenim. Han sigut 2 mesos molt intensos, però la veritat és que fan sentir un gran orgull d'institució i un gran orgull dels professionals que hi treballen.